embarcador. El mitjà de transport més utilitzat a l'Albufera fins a la construcció de camins per la Marjal ha sigut la barca, l'albuferenc. Amb les barques es portava la terra per anivellar els camps d'arròs. Es pescava i es transportava després el peix per a vendre a la València. També es traslladava als malalts. Tota la vida dels pobles de l'Albufera girava a l'entorn de l'estany. D'ací que existiren nombrosos ports o amarraments per a les barques, com ara el port de Silla, de Catarroja, del Saler, del Palmar o el Mirador de Pujol. Actualment els ports i embarcadors de l'Albufera tenen un altre ús més coincident amb els temps actuals: el turisme. La demanda per eixir en barca a passejar per l'estany i observar aus ha anat en augment. Aquesta activitat econòmica està regulada per les ordenances municipals.